baixar del punt amb obrir la pelvis, tot el teu cos en bloc, molt bé, posat. Genolls a dalt. Sensació, arriba o abajo, què passa? M'he agafat aquí dalt i estic aquí dalt. Aleshores, què hauré de fer? Segurament, en comptes d'agafar-me els braços aquí estirats, com vulgui pujar, m'agafaré els braços aquí. Així estic abans. Com si fos una escaleta, serà el truquillo, o fent la voltereta. Aquí. No us enganyeu. És molt difícil. Poso les corbes i pujo. Línia recta. Sensació de la darrere, prendre la cama. Per darrere dels genolls, no? He de posar la corba a la terra. Doblar a la corba. Aquí, què farem? La típica estrellita, que és la terra, la posarem a darrere al còccix, deixi'm veure el culet endavant, i obro les cames, braços, i em deixo anar. I obro els braços i em frenen. I d'aquí, el típic espagat. Obrir cap davant i darrere. Cap a mi, abraço, m'enrotllo. Sempre abracem, cap a dins. Hem de donar tant. Perquè sí que és mai, Però si no, no et permetria. Es fa una vegada. Deixo anar i torno a agafar. No es fan dos passos. Els abductors a tope. I aleshores, rellisco menys, perquè si no, i crema. Em perdo a tope perquè si no apreto, rellisco. Braços amunt, Ara has de pujar més. i ara cap amunt. I et treballes aquí mateix. Sembla que I et treballes fora aquí mateix. Va, que sortiràs a tot arreu del món mundial. Trepitjar fort. El truc de trepitjar-se fort. Tenint en compte les exigències també de preparació, tant a nivell físic com a nivell de tècnica, clar, s'han de programar tallers d'iniciació mínim d'unes 6 hores. Llavors s'han de repartir també en 3 dissabtes perquè vagi bé la gent. Llavors, en primera fase havíem programat aquesta primera activitat i no descartem, vista l'èxit que ha tingut la pròpia activitat, de fer-ne una segona edició o programar-la en d'altres àmbits fora potser també de l'àmbit de la joventut i destinar-ho a un públic potser més ampli.